Hola amics i amigues, benvinguts al meu canal de Mestra Minimalista. En aquest vídeo us vull compartir la meva experiència sobre l'ortografia. Ja us vaig avançar que volia fer 3 vídeos sobre l'ortografia a partir dels 3 anys. I ja algú ja m'ha dit, als 3 anys, ortografia? Doncs sí, nosaltres, encara que no ens ho sembli, des del moment que el nen i la nena de P3 agafa un llapis i comença a fer gargots o lletres o escriu el seu nom, ja estem posant les bases de la futura ortografia. I per tant m'agradaria compartir aquesta experiència amb vosaltres perquè si us és útil i sou mestres de P3, P4 i P5, doncs la pugueu aplicar. La meva experiència és molt positiva i ja fa bastants anys que l'aplico. I puc dir que els nens i nenes que han passat per aquest mètode, per dir-ho d'alguna manera, han incorporat l'ortografia molt millor. Doncs anem allà. Com treballeu vosaltres l'ortografia? Quins exercicis feu? Són aquells exercicis tan avorrits? Aquell munt de normes que intenteu que els vostres alumnes s'aprenguin i no ho aconseguiu i quan se l'aprenen al cap de 2 dies ja no se'n recorda? De fet, això és el que ens feien a nosaltres i per tant cal recordar-ho per intentar canviar les coses i mirar unes altres maneres de fer. Anem a començar. Anem a veure com es pot treballar l'ortografia d'una manera efectiva sense fer tot allò que acabem de parlar. Però abans de començar, us voldria apuntar una cosa que és important, que l'ortografia s'aprèn visualment. Per això fèiem tants exercicis, tots tan repetitius, i tot i que les normes ens les feien aprendre, de fet, com apreníem era a través de la vista. Cap de nosaltres pensa en recordar una norma quan està escrivint. I si té dubtes, el que fem normalment és agafar un paper, escriure la paraula de diverses maneres i la que ens sona millor, aquella és la bona. Ho fem tots, I per què no ho fem, lo de la norma? Doncs perquè tenen moltes excepcions. De fet, hi ha poques normes que siguin efectives i útils. Ara també hi ha el corrector, que el corrector ens ajuda a assenyalar aquelles paraules que no estan bé i les corregim. I també és un mètode visual, perquè de tant corregir allò que et posen una ratlleta en vermell, doncs allò també és ortografia visual. De fet, una experiència personal és que jo vaig ensenyar al meu home a escriure català sense aprendre cap norma, perquè ell era català, però no el parlava i llegia, però no el sabia escriure, perquè ell havia tingut l'escola en castellà. Per tant, quan va voler aprendre a escriure el català, li vaig ensenyar aquest mètode de tipus visual. Vull dir, corregir i corregir allò que no està bé. I al final t'entra, Al final t'entra per la vista. I aquí va ser una mica la meva primera idea, no? El veure com es pot aprendre l'ortografia sense necessitat de tot aquell esclavatge d'exercicis i normes. La manera com jo us transmetré que es pot aprendre ortografia des dels 3 anys realment és efectiva, però ja veieu que no és ràpida, perquè si ja comencem a P3, doncs realment fins que no arriben a tercer o quart no es veuen els fruits d'aquest treball, perquè és a tercer on realment podrem començar a treballar més a fons l'ortografia i on els nens són capaços d'entendre algunes coses. Però abans de tot això, si nosaltres posem una bona base, això serà molt més fàcil. I per tant, ja
quan els nens i nenes escriuen les seves primeres lletres, nosaltres hem de començar a anomenar això de la ortografia. I l'hem de començar a anomenar perquè els nens i nenes de P3 són molt capaços d'aprendre paraules rares i que a més els hi criden molt l'atenció i per tant tenen molta tendència, no? Quan una paraula els hi sona estranya o els agrada repetir-la i els agrada dir-la. Per tant, el terme ortografia hauria de començar a sortir quan nosaltres parlem amb els nens i les nenes de les coses que escrivim, amb la idea de fer-los conscients de la importància de l'escriptura i de l'objectiu de l'escriptura. L'objectiu de l'escriptura no és passar-t'ho tu bé per escriure. L'objectiu de l'escriptura és comunicar una cosa als altres, però els altres l'han de llegir. Els hi ha de ser fàcil i atractiu el que tu estàs escrivint, perquè si no, només és una cosa que va de tu als altres, però allà es queda perquè ningú mira. I han d'entendre que tot no val, que qualsevol cosa no és bona. I també han d'entendre que els adults escrivim d'una altra manera perquè fem servir l'ortografia i fem servir unes normes que ells ja aprendran en el seu dia i que ens ajuden a comunicar-nos millor. Que aquestes normes són arbitràries, necessàries, perquè si no, si tothom no les fes servir i tothom escrivís com vol, doncs no ens entendríem entre nosaltres. Per tant, aquesta és la consciència que hem de traslladar als nens i nenes a partir de P3. Què fan els nens i nenes a partir de P3? Diuen el seu nom. Doncs aquí hem de començar. Han d'escriure el seu nom, però l'han d'escriure bé. No vol dir que l'escriguin el primer dia, naturalment. Igual estan tot el curs. Però el treball d'escriure el nom ha d'anar amb aquest objectiu, que el nen i la nena acabin escrivint el seu nom de manera perfecta, amb les lletres ben fetes, un nom amb una igualtat de mida de les lletres, de manera lineal, recta, i amb les lletres, sempre fan lletra de pal, una lletra al costat de l'altra. Aquest és l'objectiu. Ja arribarem, ja sabem que al principi faran guixots i ho faran tort i ho faran de qualsevol manera, però a poc els anem rectificant fins que el nom és això. És una cosa ben escrita correctament, amb les lletres ben fetes, alineades i d'una mateixa línia, d'una mateixa mida. Aquí podeu veure exemples de noms mal fets i de noms ben fets. Moltes vegades donem per bo els noms mal fets. I animem els nens perquè els diem, oh, que bé! No, clar, sí que se l'ha d'animar i se l'ha de dir que ha aconseguit fer el seu nom, però sempre amb el cosa de que, però hem d'anar-lo millorant, Qualsevol cosa no val. Hem d'anar-lo millorant fins que arribi a fer-lo perfectament. I clar, la raó és aquesta, només donar-li consciència de que qualsevol cosa no val i donar-li la importància que té a l'escriptura, encara que només sigui el seu nom. Jo encara tinc alumnes que en el cicle mitjà no saben escriure el seu nom com cal. El posen tort, fan una lletra més gran que una altra, moltes vegades ni jo sé quin nom poso. Ja m'acostumo a veure que aquell nom, com sempre l'escriu, igual al final el lligues amb el nen, però això no és correcte. Jo crec que això ho hem de descartar. Hem de treballar el nom i l'hem de treballar bé. Què passa a P4 i a P5? Doncs els nens i nenes comencen a escriure lletres i comencen a escriure paraules, monosíl·labs, i acaben a P5 potser escrivint una petita frase de 2 o 3 paraules. Pot ser que ho facin amb lletra de pal o lletra mayúscula, potser han començat la lletra lligada. Hi ha moltes diferències, segons l'escola, segons el que es treballi. Aquest és el procés, no? Comencem amb lletra de pal, passem a la cursiva i anem fent. I si volem que el nen o la nena passi a la d'impremta, també pot utilitzar la d'impremta. Allà us ho explico.
Siguem una mica coherents, i no deixem que cadascú faci el que vulgui i com vulgui. La qüestió és que escrigui i que estigui molt motivat per escriure, no. Perquè això el que porta, i en el vídeo aquell us ho dic, és que al final no tenen bones produccions i quan arriben a un cert nivell ja, doncs tothom els diu que no s'entén la seva lletra i que no es pot llegir, fins i tot a vegades ni ells ho saben llegir, de la confusió que tenen, i allò els desanima. Per tant, no, des de ben aviat s'ha d'anar controlant això de la lletra. Durant aquesta etapa de P4 i P5 jo aconsello, perquè és jo el que faig, per tant us ho aconsello que escriguin sempre sobre paper blanc. I si necessiten escriure alguna cosa en aquell full, que fan un dibuix, han de posar una paraula, fem una ratlleta fina per poder escriure a sobre de manera alineada. I si és una llista de coses, doncs posem una sèrie de ratlletes que poden estar amb una pauta per darrere. No cal fer les ratlles en el mateix full per darrere, una pauta. Jo puc tenir diferents tipus de pauta perquè els nens i les nenes puguin escriure a través del full blanc de forma recta en el seu full. I a banda de la part formal de la lletra en si, de la grafia, que estigui ben feta, que estigui alineada, que tingui una mida igual, doncs també ens hem de fixar en la separació. Quan els nens i les nenes escriuen amb lletra de mayúscula o de pal, doncs, si comencen a fer alguna frase llarga, tenim allà una botifarra de lletres que no és il·legible. I això no és efectiu. Això no és bo, no és positiu pel futur de l'ortografia. Hem de començar a separar bé les paraules. Com? Doncs posant una ratlleta. Jo els ensenyo a posar una ratlleta després de cada paraula i a separar-les bé. I els explico que amb el temps aquest guionet, aquesta ratlleta, desapareixerà perquè ells ja sabran separar les paraules. Però des del principi han de començar a separar les paraules, perquè si no, després costa molt de rectificar això. Com els nens i les nenes escriuen amb ortografia natural, respectarem l'ortografia natural. Naturalment que sí. No els ensenyarem ortografia. Ni a P3, ni a P4, ni a P5 no començarem amb normes d'ortografia. Ara bé, una manera suau de començar ortografia és que quan els nens i les nenes escriuen, la mestra corregeix només aquelles paraules que són fixes, com per exemple per, com per exemple de, com per exemple com per exemple hi ha, com per exemple vaig, com per exemple anar. Això és un exemple. Jo no tinc un llistat fixe, però quan vaig veient el que els nens i les nenes escriuen de forma natural, me n'adono que hi ha unes paraules que sempre utilitzen, que sempre surten. I aquestes que sempre surten i sempre s'escriuen igual, jo sempre les rectifico. I com? Doncs corregint-les i explicant-li al nen o la nena que aquella paraula que ell ha escrit així no va així. Com per exemple el que. El que és amb Q, U, E. I el qui, Q, U, I. I no deixo que posin K amb la C de casa. I els explico que allò és una norma d'ortografia. No cal que ells aprenguin ja el K, co, Q, que, qui, no. Però que sàpiguen que sempre que posen K han de posar el què. I llavors, si tu li rectifiques, com la utilitzen molt, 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 aquesta paraula, doncs clar, 200 vegades que l'escriguin i tu li recordis que allò va amb Q, doncs al final acaben que la posen bé sense pensar-hi, el per què. Llavors, quan tu a tercer ja comencis amb les normes, és que aquesta norma ja estarà tan assimilada que fins i tot serà estranya per ells, perquè a mi m'ha passat. De nens que ja surten de P5 escrivint el què perfectament, el què i el qui perfectament, o el de o el per. Doncs aquest, diguéssim, és el mètode.
no ensenyem ortografia, però sí que acompanyem els nens en aquelles paraules que les fan servir contínuament i que són fixes. Que dona molta feina, naturalment. Aquí està la feina del mestre d'anar corregint i corregint i corregint. I no penseu que els nens se senten malament perquè tu corregeixis, no, al revés. Perquè ells ja són conscients de que quan han escrit tota una frase, que ells no han escrit la frase com tu. Ja saben que escriuen diferent i que no saben. Per tant, no els hi creiem cap problema de dir, no, mira, però aquesta i aquesta la arreglarem. Si és una frase que surten moltes paraules d'aquestes fixes, tampoc li corregirem tot, sinó a poc anirem introduint aquestes paraules, tampoc totes alhora, sinó a poc. Des de principis de P4 fins a finals de P5 hi ha molts moments i moltes setmanes i molts dies per anar corregint. Per tant, s'ha de fer d'una manera progressiva. I juntament amb això, doncs clar, continuem exigint la mida regular, escrita de forma recta, en el paper i ben separada. Com aquests exemples, per exemple. I bueno, fins aquí el vídeo d'avui. Només us volia ensenyar i compartir amb vosaltres aquesta experiència que jo tinc amb l'ortografia amb els nens de P3, P4 i P5. En el proper vídeo farem l'ortografia de primer i segon, del cicle inicial. I després, un tercer vídeo, parlarem del cicle mitjà. Doncs m'agradaria saber com treballeu vosaltres l'ortografia. Què us ha semblat aquesta manera d'anar orientant els nens i les nenes i si us sembla que pot ser efectiu. Jo la veritat és que des de la meva experiència, molt efectiu. El que passa és que això, que no es veuen els fruits de seguida, sinó que és a molt llarg plaç. Si decidiu posar-ho en pràctica, doncs també m'agradarà saber-ho. I us convido a que us subscriviu al meu canal, que li feu like i que activeu la campaneta. Gràcies i ens veurem en un proper vídeo. Adeu!